Soc la Judit Raya, pediatra especialista en gastroenterologia i suport nutricional pediàtric, i això és un dia amb mi. Bon dia, Marc. Bé, sembla que tenim diverses interconsultes, llavors ara que hem d'arribar aquí al matí revisarem com han estat els nostres pacients, com han passat la nit, mirarem què ens han dit també d'infermeria i acte seguit ara ja baixem al passe de pediatria. Estem amb la doctora Cabello, que és la Vane, que és una altra companya de l'equip de gastro i suport nutricional. I ella és la Júlia, que és la nostra resident, que actualment està rotant amb nosaltres i avui passarà a la planta amb nosaltres. Anem al passe de pediatria. Llavors és el passe on el nostre resident gran, que sol ser un R3-R4, que ha passat les plantes, ens diu si hi ha hagut alguna incidència amb els nostres pacients durant la nit. I llavors també expliquen tots els pacients que han ingressat per urgències i que han valorat, i així veiem si tenim algun del nostre servei o si ens hem d'implicar en algun cas. És un hospital tan gran que abarca moltes coses i tenim molts pacients, i això fa que molts dels ingressos que tenim moltes vegades hem d'intervenir o ens fan interconsultes i així ens enterem del per què han ingressat i ja tenim una mica d'informació. Està molt nova, les consultes? Sí, la veritat és que estem molt a gust aquí. Hi ha molt canvi en com estava abans. Sí. A més també és molt més familiar pels nens, tenen jocs i veus que quan estan a la sala d'espera, que per desgràcia a vegades han d'esperar bastant, i és familiar. Què tal, com ha anat? Doncs ara ja ens han explicat les incidències del passe i dels nostres pacients i anem cap a dalt a comentar els nostres. Bon dia. Ella és la Marina, que abans no hem dit res, que és una altra de les nostres residents que està rotant amb nosaltres. La Helena, que és la nostra màster d'aquest any, i la resta de l'equip. L'altra Helena, que és l'altra que tenim fent el màster amb nosaltres. La Marina, que també és part de l'equip. L'Òscar, que és el cap. I la Vani, que ja la coneixeu, i la Susana Redecillas, també el nostre equip. Els 6 adjunts que veieu aquí, falta, perdó, que no he dit la doctora Freixas, que és la Marta, que és l'altra companya que tenim a l'equip de digestiu. Sempre tenim 2 o 3 residents més els màsters amb nosaltres. Són resis. Moltíssim, perquè ens ajuden molt i també fan que ens mantinguem molt actius a l'hora de tot el tema de docència, donar-los sessions, i sempre aporten molt al servei. No sé si és per comentar, és que allò del trasplant, UCI a les 9, si pots dir-li a Òscar i Marina si volen avisats, sí, venim. Entenc que haurà dit nefro i tothom. És inflamatori, és infecciós, és perquè si és inflamatori... Ens donaria opció de punxar-lo? Jo crec que seria interessant, perquè és per la càndida... Però... No, m'està gravant a mi, el dia contra el res. Sí, i és d'adults, i he de mirar si en pediatria ara ha sortit alguna més, però és la que tenia més recent, ja et diré. Què has dit? Intenso, no? Sí, és la sort que tenim aquí a l'hospital, que quan tenim pacients tan complexos tenim la sort de poder reunir els millors professionals i poder elaborar un pla. I 5 cèntims, què li passa a aquesta persona? És un pacient molt complex que no tenim el diagnòstic encara afiliat, però que té un quadre sistèmic molt important que li condiciona una inflamació, i això li ha fet... Sistèmic, perdó. Té una multiinflamació de tot el seu cos, que ara mateix li està afectant molts òrgans, entre ells el fetge, el ronyó, també l'intestí, i hem de trobar quin és ben bé el focus de l'origen aquest inflamatori per poder-li donar una solució. I ara mateix està en una fase bastant crítica i té molta afectació del fetge, del ronyó, de l'intestí, i per això és tan important que estiguem implicats tots els professionals. Per la vostra part, què heu valorat? Per la nostra... Ui, perdó. Gastro? Hola, buenas, llamo de Nefro. Dime. Carmen. Dime, Carmen. Mira, me preguntan las enfermeras si es dieta líquida, porque nosotros hacemos dieta basal pediátrica. No requiere, este niño puede hacer la basal pediátrica. Vale, no, pues entonces ha ingresado ya. Sí. Vale, no, pues ahora le pautaré, porque lo único que podrà hacer entonces es zumo de manzana, caldo verdura... Què estàveu valorant? Estàvem valorant realment el problema principal d'aquest pacient podria ser que tingués una inflamació a nivell intestinal, que això estigui justificant tota la inflamació que té a tot el cos, i quins serien els passos a seguir si hauríem de començar una medicació més enfocada a desinflamar aquest intestí. Per fi, després de la reunió, anem a passar la planta dels nostres pacients que tenim ingressats. Volem
volem veure si amb la sonda nasogàstrica aconseguim el tema de que hi hagi una recuperació ponderal. Què passa? Perquè em deien que us havia sobtat que ahir us poguessin tan poqueta dosis. Quan nosaltres introduïm una sonda, no és com que ho podem regular per boca, sinó que ho haurem de posar amb la bomba. Llavors, al principi, hem d'anar molt a poc, però per un tema de tolerància. O sigui, la pauta que us ficarem aquí inicialment és més perquè practiqueu i perquè l'estómac es vagi acostumant que no perquè marxeu a casa amb aquesta pauta. I l'altre problema, el tema de la llet. Hipercalòriques, que és el que necessitem en aquest cas, tenim moltes. Ara que ja tenim la sonda posada, avui comencem amb les dosis, poquet a poquet, 4 o 5 vegades al dia i la nocturna. Però clar, no podem començar amb la pauta objectiva final, perquè llavors segurament vomitaria, la sentaria malament, llavors hem d'anar poquet a poquet. Mira, mira el papa. Ja està, ja està. No li has fet res i ja plora. Sí, això passa molt a pediatria. Ens les hem d'enginyar, això, amb l'ajuda de ninos, amb l'ajuda dels pares. Llavors, aquesta família és un cas que va ser una segona opinió de l'Hospital de Sant Joan de Déu, que és un estancament ponderal en què s'ha descartat totes les malalties que ens podrien explicar que aquesta nena no acabi d'anar bé el tema del pes. Es va mirar, no hi ha un problema del cor, no hi ha un problema d'intestí, i sembla que tot ve derivat perquè és una nena que té poc interès pel menjar, que menja poquet, està aquí ingressada ara és perquè necessita d'un dispositiu extern per poder-li donar alimentació, que en aquest cas serà una sonda nasogàstrica, que és un tub de silicona que introduïm pel nas i va directament a l'estómac per poder-li posar l'alimentació, i així veurem si posar-li aquest suport nutricional aconseguim que acabi tenint un desenvolupament normal per la seva edat. Pautar les prescripcions i parlarem amb les infermeres. Ja va portar sonda les primeres hores de vida, però després li van treure. Pues hacer 50 i a la siguiente 70. Ens fan la INPE Ho mirem. i ho mirem. Vale. Això què és? Vale. Hem de trucar. Sí, el bo que tenim com a servei de gastroenterologia i suport nutricional pediàtric és que són molt diversos i són molt transversals. Llavors veiem amb molts pacients de totes les especialitats, en onco, de la UCI pediàtrica, de la UCI neonatal, pneumologia, cardio. I ara ens acaben de trucar de la UCI pediàtrica, que veníem d'allà del matí, que pujarà un pacient que necessita una alimentació bastant especial i necessiten ajuda amb la nutrició parenteral, etc. La planta està molt nova, no? Sí, la veritat és que està molt bé i les famílies que estan a aquesta planta estan molt a gust. És molt diàfana, tenen molts espais també els nens i a la sala de jocs, està molt bé. Tu decidis ser pediatre. Jo, des que vaig començar la carrera, tenia bastant clar que volia treballar amb nens perquè sempre m'havia agradat. Trobo que són molt interessants, perquè tot el tema d'adults sempre està com molt millor estudiat i en canvi la pediatria hi ha moltes coses noves sempre per estudiar i per descobrir, i el treballar amb nens sempre és molt satisfactori. I a més que són molt reactius a tot el que els hi fem, ens ajuda que veiem de seguida canvis. Anem a seguir amb els nostres pacients, que ara ja començarem amb les interconsultes. Bastant exercici, Sí, aquí els passos diaris ens surten segur. Què t'agrada fer fora de la feina, Judit? Fora de la feina, com sempre, passem bastantes hores aquí. Intento desconnectar, llavors per mi l'esport és molt necessari. M'agrada molt córrer. Sí, t'apuntes a la tercera cursa de llebron? Clar que sí, clar que sí. Ja vaig participar algun any i us animo perquè és molt xula. Córrer, també faig alguna de boxeig, així com per treure energia. I tinc altres hobbies de la lectura, m'agrada molt la música, soc DJ, ho intento bé, sí. No a aquest nivell, però sí. I sobretot això, coses per estar amb els amics i desestressar-se una mica. Ara anirem a veure un altre pacient que ens han fet una interconsulta, perquè és un pacient que li han fet una cirurgia, en aquest cas una hepatectomia, per un problema oncològic. Fa que ara mateix no es pugui alimentar a nivell enteral. Llavors el que farem és deixar-li una mica d'alimentació per estimular tot el tema intestinal, però necessitarem pautar-li una alimentació també, que vagi per la vena per poder alimentar-lo. Bon dia, què tal? Is that today we are going to help him with a nutrition that goes directly into the vein. No està vermell i tenim 3 llums, o sigui que podem utilitzar una exclusivament per la parenteral per disminuir el risc d'infecció. Del tipus de suplementació que nosaltres fem servir per posar tant per boca com per sonda, quina hem de fer servir per cada tipus de patologia. Llavors, en aquest pacient en concret necessitem una fórmula o bé no tingui greixos o la proporció de greixos que porti sigui un greix que en aquest cas ens interessa que vagi directament a la vena i que no li estimuli el tema hepàtic i de la bilirrubina, que per això necessitem uns batuts especials. El sabor que li agrada al pacient i hem de mirar què tenim disponible aquí a l'hospital. El bo és que també com disposem
disposem del servei d'adults, a vegades en pacients com aquest, que ja són edats intermitges, també ens podem ajudar, no, de les suplementacions que tenim d'adults. Si aquest pacient seguís aquí d'adult, com és la transició? Com es fa a l'hospital? Tenim la sort de que comptem amb un programa de transició en el que una o diverses infermeres especialitzades i sempre intentem que hi hagi unes visites conjuntes a l'equip pediàtric com amb l'equip d'adults, intentem que sigui progressiu, de forma que fem una o dues visites nosaltres conjuntes aquí a pediatria i quan passen a adults també fem aquesta visita conjunta amb l'equip d'adults i el pediàtric i així ens assegurem que és alguna més transitori. Ara anem a pautar la prescripció de lo que serà l'alimentació que anirà per vena, que és el que nosaltres anomenem nutrició parenteral. Tenim la sort que aquí tenim un servei de farmàcia molt potent en el que ens pot personalitzar la parenteral per a aquest tipus de pacient. Cada tipus, no, de volum, macronutrient, nutrient que volem per a aquest pacient en concret. Llavors ara decidim el seu pes de treball, que seran 67,5. Ho estem fent en directe, eh? Això ho estem fent en directe, exacte. Anirà, no, com hem vist, per una via, ara de moment avui anirà en continu per una via central. Inicialment li posarem en 24 hores, no, per veure com ho va tolerant. Llavors ara anem a decidir el volum, no? Ara mateix, com és un pacient, anirem al voltant dels 2 litres per ell. En quant a hidrats, sí, avui com serà el primer dia començarem progressivament i després anirem pujant a mesura que el pacient ho vagi tolerant bé. Llavors començarem amb 0,5 de proteïnes, 0,5 de lípids i amb això ens quedaran 1.280 quilocalories, 1.280 calories, que entre 67,5 estarem en el que ens toca, perquè és entre 20 i 30, o sigui que avui comencem així, demà anirem pujant i anem a veure si avui li han fet una analítica per ajustar els seus aports. Aquí, mira, tenim els ions, no, que estan correctes, fosfat i magnesi, que també està bé, el calci una mica baixet, que això ho podrem ajustar, i estava un palet acidòtic, no, que això també ho podrem anar corregint. Mira, hem de vigilar, no, que ja tenim un colesterol i uns triglicèrids alts per tot el tema, no, agut inflamatori, de sodi 100 per litre. I aquesta fitxa l'aneu adaptant-s'hi, no? Exacte. Demà farem uns gasos i una analítica i amb això anem ajustant. Avui comencem amb una estàndard i anirem veient. Això ja li hem enviat al servei als companys de farmàcia i per tant ells ja saben que han de fer aquesta nutrició i preparar-nos-la per avui. Ara seguim, ja hem vist uns quants pacients i seguim amb les interconsultes que ens han anat fent. Que en aquest cas tenim la Clara, que és la nostra dietista, ajudant-nos, fent-li una bioimpedància, que és una prova que ens ajuda molt per saber la composició corporal d'aquest pacient, perquè són pacients que amb el pes i la talla no és suficient per valorar-los, perquè moltes vegades no estan edematosos, poden tenir tumoracions, etc. I aquesta prova, que consisteix en passar unes corrents elèctriques però que el pacient no sent res i mirar les resistències, ens serveix molt per mirar la composició corporal. Ella es la Clara, que os comentaba. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué estás solo hoy? No, estoy con mi madre. Oye, ¿de la barriga cómo estás? ¿Dolor de barriga? ¿Ganas de vomitar? ¿Nada? ¿Y caca has hecho bien? Vale, pues venga, te hacemos la prueba. Uf, Déu-n'hi-do. No, és que estem pitjor. És que si no tira per boca le habrem de posar sonda, no tira. Batidos y comida, ¿cómo está haciendo? ¿Se ha tomado 4? Sí. Vale. Es que estamos mirando porque desde que subió de la UCI la masa muscular cada vez va menos y esto no nos interesa tampoco para el trasplante ni para su enfermedad. Entonces tendremos que ver cómo podemos optimizar esto. Antes de tener que volver a poner la sonda, vamos a intentar optimizar todo lo que podamos por boca. En unos días tendremos que repetir esta prueba. S'acaba de trasplantar del fetge. Le canviaré una hiperproteica hipercalórica, claro, per donar-li l'intento. D'adults, sí, és que haurem d'anar adults. Pues venga, hacemos trato. Te venimos a ver en unos días, ¿vale? No acaba d'anar bé, pobret, perquè està pitjor. Però et pautaré d'adults, llavors els hauré de demanar a farmàcia. Él ahora mismo que está comiendo, porque claro, con la dieta baja en grasa, ¿no? Le está costando un poco. Le pongamos unos batidos especiales, por eso, probaremos. És una pacient que té una leucèmia aguda mieloblàstica i al ser una pacient petita, doncs clar, és normal que durant els tractaments amb quimioteràpia... Llavors és important que la nutrició és part d'aquest tractament, no? Al igual que és les quimioteràpies. Està molt estudiat que aquests nens, si fan una desnutrició, ja sigui aguda o vingui crònica, el pronòstic és pitjor, però a més tenen molt més complicacions tant d'infecció, d'estada hospitalària, inclús s'ha demostrat, no? Que tenen més mortalitat i per això és important que estem a sobre. Hola,
¿Qué tal, mamá? Buenas. Y él, aparte de la leche, ha empezado con triturados o así, que es muy importante que no dejamos que se desnutra, ¿no? En el caso de los niños, que no ganen peso también es señal de que están perdiendo, ¿no? Un poquito el tema nutricional. Vamos a intentar como optimizar todo lo que podamos por boca antes de que tener que plantearnos el tema de la sonda nasogástrica. Os avisarán para venir conmigo a la consulta y vemos cómo va. ¿Que con esto ha sido suficiente? Que yo creo que sí, pues genial. Y tendremos que ir viendo la curva de peso. ¿Tú qué? ¿Hola? Sí, está muy bien. Pues quedamos así. Anem a passar a la consulta de rehabilitació intestinal, perquè es tracten de pacients que tenen un síndrome d'intestí curt, tenen un fallo intestinal, no? Que són pacients que a causa d'una cirurgia quan han sigut petits, perquè han sigut molt prematurs, o perquè han tingut rotacions a l'intestí, se'ls ha tallat una part lo suficientment important d'intestí com perquè el que els hi queda d'intestí remanent no és suficient perquè ells es puguin alimentar de forma normal per boca i tenir una vida normal. És molt important de seguida que comencem el procés de lo que anomenem, no? Rehabilitació intestinal, que comporta moltes coses, per això som un equip multidisciplinar. Entre elles, no? Sempre intentem iniciar lo abans possible l'alimentació per boca sempre que podem o bé per dispositiu per començar a estimular tot aquest intestí que els hi queda a dins. Seran pacients que de per vida hauran de tenir en compte, inicialment molts necessitaran aquesta alimentació que hem anat veient, no? Per les plantes, que és l'alimentació per vena, i que per tant necessiten d'un catèter, però hem de pensar que no es pot posar per una via perifèrica normal i corrent, i això comporta molts riscos infecciosos, mecànics. No? Pues fa 20 anys, abans que tinguéssim aquest programa, eren pacients que havien d'estar molts i molts anys ingressats a l'hospital. Des de fa això, més o menys uns 20 anys, aquí a l'hospital vam poder elaborar aquest programa que gràcies a això s'instrueix a les famílies en com utilitzar aquest catèter i tot el que suposa a domicili, i tenim un sistema de càtering que els hi reparteix cada 2 o 3 dies la parenteral a casa, que ells ho tenen a la nevera, perquè puguin anar tenint una vida el més normal possible, no? I ara tindreu la sort de veure alguns testimonis d'aquestes famílies com fan la seva vida normal, d'anar al col·legi, anar inclús de viatge, de vacances, doncs amb el seu suport, amb el seu catèter, la parenteral, etc. Actualment som dels centres pioners en la rehabilitació intestinal a Espanya i hem tractat uns 50-55 pacients. No? La pionera amb tot això i que va iniciar el sistema va ser la doctora Redecías, la Susana, que ja heu conegut a dalt. I avui aquí amb nosaltres tenim a la Natàlia, que és la nostra auxiliar, a la Lili, que és una de les principals infermeres amb nosaltres treballant, i la Júlia, que ja la conegueu, i la Helena, que és la nostra màster. Anem. Celia, passar. Hola. Hola, buen día. Buen día. ¿Venís de la SEO? del madrugón. ¿Y eso? ¿Cómo es que estabais allí? Pues estamos Por la allí Santa. con la feria. Ah, claro. Pues mira, yo voy el fin de... Ay, pues sí que os veré. Jo sóc la Cristina, ell és el Herbert i som els pares de la Cèlia. La Cèlia té síndrome d'intestí curt i llavors venim aquí a la consulta de gastro, venim cada setmana o cada 15 dies, hem de fer gasos, comprovar que estigui tot bé, la pesem, hem de fer un control molt seguit perquè tot estigui bé. És complicat, has de tenir moltes coses en compte, hem de connectar nutrició parenteral que ho fem a casa, en condicions estèrils, ha de ser cada dia, hem de rebre la nutrició a casa, o sigui que 3 dies a la setmana no ens podem moure perquè hem de rebre la nutrició, i llavors també hem de controlar molt tot el que menja, el que beu, no pot menjar sucres, no pot menjar coses que siguin molt processades perquè li senten malament, vigilar molt tots els aspectes de la seva alimentació i de la seva... Els macarrons t'agraden? Els macarrons ja agraden, sí. També aquest any ha començat al col·le i hem de vigilar molt també amb els virus perquè qualsevol virus a ella la desestabilitza molt. Que lleva mucha medicina aparte. Sí, té molta medicació. Doncs que és un procés llarg, és difícil i sembla una muntanya, però a poc a poc t'acostumes a tot i que al final de tot se surt, i aquí està la Cèlia, que està superbé, ho va passar molt malament de petita, però ara està superbé. Cèlia, vols dir hola? Ensenya la teva nina. Nosaltres som de l'associació NUPA, Nutrició Parenteral, que és l'associació a nivell estatal que dona ajuda i suport a tots els pacients amb nutrició parenteral, fallida intestinal y trasplante multivisceral. ¿Qué es? ¿Vamos a empezarte? Analítica bien, el cultivo ha salido negativo, el aspirado de virus sale negativo y moquillos, ¿le veis? A
veure, explica'm, Judit. Sí, aquí podem veure, això és el catèter central que explicàvem, vale? En aquest cas això és un Brovia, és un catèter que és el que anomenem tonalitzat, perquè sempre patim en aquests pacients que el risc sigui la infecció. En aquest catèter la sort que tenim és que té un tros que va per dins de la pell i llavors entra a la vena, disminueix molt el risc que tenim d'infecció. Aquí podem veure que no estigui vermellet, que no hi pugui haver signes d'infecció i és el que manipulen els pares a casa. Per aquí és per on connectem l'alimentació per vena quan ens fa falta. ¿A que sí? Muy bien. ¿Qué toca? Dedito, cariño. Sí. Entonces lo que decíamos, sí que hace mucho tiempo que no le repetimos el fenil. Bueno, Pita, ¿cuándo habéis puesto los puffs? Muy bien, señorita. Oye, habrá que ponerle una tirita aquí a la nupa, ¿no? ¿Quién ha sido la más valiente? Tú. Toma, cariñín. Esa. ¿Esta? Pero cógela tú. Aquí, así. Mira qué chula. ¿Quién es la más valiente? Tú. Yo, claro, obviamente. Home! Adiós, bombón. Qué mona és. Gran i guapa. La Cèlia porta amb nosaltres 3 anys i mig o així. És un cas molt particular perquè té una fibrosi quística afegida. Tenim el tema respiratori per la fibrosi quística i el nostre tema intestinal pel síndrome d'intestí curt. Llavors, totes les decisions que prenem sempre ho parlem amb pneumologia i anem molt prenent les decisions junts. Sí. Què? Com esteu? Bé. Sí? Què tal aquesta petitona? Què, Cuca? Quin canvi! Sí. Tot bé? Sí, Caques, què tal? No estaven malament, però ara que ha començat amb els sòlids, molt millor. Molt millor? Vale. Vau començar amb la Vane la setmana passada. O sigui, el dijous, vull dir, fa 4 dies. I heu fet patata pastanaga. Patata pastanaga. I com ha anat? Pues le encanta. Sí? O sigui, su zamba com una Vale. campeona. Pues apa, som-hi. Soc l'Agnès Avellí i soc la mare de l'Alma Avellí i anem a connectar-la parenteral. El primer que fan els pares és fer una rentada de mans, després fem una segona rentada amb alcohol i nosaltres els deixem preparats, que és el mateix que fan a casa, amb la bata i els guants. Hi ha una persona que és estèril, que en aquest cas és la mare, i jo faré d'assistent. Llavors deixem el camp preparat, deixem la parenteral preparada també, més o menys la triem una horeta abans. Llavors retirarem aquest sellat i connectarem la parenteral a través d'un cable i anirem a aquesta petita màquina que va amb una motxilla. Llavors, la parenteral en aquest cas no és estèril, ajudar una mica, com a persona assistent, traiem el tap, la família desinfectarà i ja punxarem la parenteral. Aquestes són les parenterals domiciliàries, que són una mica més xocotetes que aquestes hospitalàries. Ara la persona assistent s'encarregarà de quedar-se això i programar la bomba, mentre ella aguanta sobretot la punta. Aquesta és la parenteral que ells porten per vena, que en aquest cas són 20 hores. I llavors nosaltres aquí programem i el que farem és ara purgar tota la línia perquè no hi hagi aire i hi hagi parenteral. Perfecte, 32 amb 98, Vale, i ara purguem. Ara ja, bé, no m'havia imaginat mai a la vida que em tocaria fer això, però si s'ha de fer, s'ha de fer. No, i la veritat que bé, com que jo veig que la nena està bé i va creixent i va guanyant pes, pues, al final això és l'important. Ens hem d'assegurar sobretot que estigui ben purgada i mirem el cable, la mare es queda el catèter i treu el tap i desinfectarà el bioconnector. Llavors l'altra feina de l'assistent és desclampar i clampar quan vulguin. No? Al final és un procés molt important de que estiguem tots amb gorro, amb mascareta, perquè al final és on més risc hi ha d'infecció davant d'una parenteral. Guapa! Què? Et pesem o què? Dic, com avui m'equivoco. No, però pim-pam, pareces otra persona. De fer-ho cada dia. Sí, no, El molt primer bé. dia que la Lili em va començar a explicar tot a la UCI, això és impossible. Esto no lo voy a hacer. I mira, aquí estem, disfressats de Bueno, molt bé. quiròfan. Ja anem cap a dinar. 5 visites, m'han fet de Sí. consultes. Sí, Déu-n'hi-do, ha sigut intens. Bé, per sort tots han estat bé cap allà. I ara ja pugem a fer el second look amb la resta de companys, que així els expliquem com han estat els pacients a la planta i ja dinem. Què teníeu avui, Judit, per dinar? He fet nyoquis amb pollastre i verdura, sí, per recuperar el que hem perdut aquest matí, perquè Déu-n'hi-do. La veritat és que si tenim guàrdia sí que solem anar al menjador, però si no sempre m'emporto tàper. Hem de donar exemple. Bona tarda, què tal el dinar? Bé? Sí, ja hem dinat. Ara passarem a veure un altre cop a la Nora, que la recordeu del matí per veure com ha anat i com està la família. I després ja ens quedarem aquí a la tarda acabant d'escriure els cursos, fent informes, contestant
mails, etc. Amb tota la feina només d'ordinador. I tu quants anys portes aquí? Vaig fer tota la residència aquí, 4 anys. Vaig tenir la sort que em vaig poder quedar aquí amb l'equip ja de Gastronutri. I ara en total ja portaré 3 més, o sigui, abans 7 anys aquí a Vall d'Hebron i molt contenta. Què tal la residència? Molt bé, crec que és molt bon lloc per fer la residència perquè hi ha un equip darrere de docència molt potent que sempre estan molt preocupats, no?, de com fer les coses millor, i és un lloc que és molt enriquidor perquè, no?, com hem vist al matí, tenim grans professionals de totes les especialitats, que a més també, no?, quan ens fan falta també tenim l'equip d'adults, i al ser hospital de tercer nivell tan específic doncs et permet veure pacients i formar-te amb coses que igual en un altre lloc no podríem veure, no?, i això és molt enriquidor, la veritat. I tenim, a més, molt bona relació entre resis i adjunts i jo ho recomano 100%. I què tal? Com t'ha semblat el dia aquí amb mi gravant? Ha sigut intens, jo crec que t'he portat, no? Avui no cal que anem al gimnàs, però bé, molt bé, molt bé. Ens veiem, merci per obrir unes portes. A vosaltres, que vagi molt bé. Adéu.